perquè vostè pugui copsar com són les coses en matèria de seguretat. Un és viatjar. Si vostè s'ho pot permetre, viatgi. Vagi a Amèrica Llatina, vagi als Estats Units, vagi a Àsia, vagi a Àfrica i miri com està la seguretat d'aquests llocs. I miri com està Catalunya. Si no s'ho pot permetre, li dono una segona opció. Pregunti. Pregunti a les persones que han vingut a altres països a viure a Catalunya. Pregunti-los per què han vingut. Per guanyar-se la vida i molts per salvar la vida. Perquè a casa seva no tenen seguretat. I Catalunya, Espanya i Europa és un continent segur. Encara que vostè ho exageri. Les dues mateixes recomanacions que li faig li serviran per veure que en el món hi ha odi. A tot arreu, també a Catalunya. El representa vostè.